Es parla de... Sí, a vegades es parla de la poca presència de la dona en el... en el meu punt i hardcore i això. I al final només és un reflex de lo que hi ha a la vida real. Aquí passa el mateix. Hi ha agressions sexistes, hi ha babosos i aquestes coses. Per això... Tenim aquí les lletres i qui vulgui saber què diem, perquè cantem en català, però no és propaganda política. No és propaganda política. Qui vulgui una que s'apropi. No se vale delegar la responsabilitat. Ningú vol, val? Oh, no és un karaoke, eh? Bueno, mira, t'ho direm. Aquest tema és el que tenim a...